seguir el judici de Camps en primera persona. Com valoraries el judici després de tot allò i si tingueres que definir-lo en poques paraules, com ho faries? En una sarcàstic. Vull dir, va ser humiliant per a ell. De fet, la circumstància en què ha quedat, tot i haver quedat impune, o més ben dit absolt o no culpable, és a voltes el subconscient te traeix un poquet, no? Però bé, va ser una miqueta ridícul, no? Vull dir, va ser més d'un mes i mig de personatges de delinqüents asseguts al costat del president de la Generalitat Valenciana durant 8 anys i un mes. Va ser vergonyós perquè venien de converses privades de les mides del seu cos, vull dir, era tot molt ridícul, no? Vull dir, i tot això realment jo crec que encara que finalment es va salvar, no? Jo crec que l'ha marcat de per vida i el marcarà de per vida, no? Vull dir, perquè clar, vull dir, ell pot ser innocent, no? O pot haver estat declarat innocent, però tota la gent ha pogut veure l'espectacle, no?, que es va muntar, perquè va ser un autèntic espectacle. De fet, ell no volia que hi haguera tantes facilitats per als mitjans de comunicació. Va ser el jutge que va dir que era un judici d'interès general i havia de facilitar-se al màxim la informació, no? Que la informació arribara a tota la gent, no? I la veritat és que personalment, professionalment va ser molt divertit. Algunes jornades van ser especialment extenuants, però va ser molt divertit. Llàstima, no?, que jo crec que més enllà de jutjar la figura de Francisco Camps se jutjava també d'alguna manera, no? O jo personalment pensava, no?, que es jutjava la manera de governar d'este senyor, no? Tot el que ens havia deixat, que començava ja, això va ser a finals de l'any passat, a vindre ja avall, no? I pensava que gent del poble escollida aleatòriament, no? Sí, després d'unes entrevistes i tal, no?, però escollida aleatòriament, pues que més enllà del delicte que se jutjava, no?, tindria també pes, tindria un pes important la circumstància de que en aquest moment ja començava a demostrar-se tot l'engany que havíem viscut, no? I malauradament no va ser així. Jo trobo que si el judici s'agrafetara un any després, conforme està tot, l'herència de Camps encara és més verinosa i més i jo crec que la gent, a lo millor aquells que es va salvar 5-4 realment, no? Vull dir que segurament aquesta benevolència que van tindre alguns, perquè jo personalment trobo que hi havia moltíssimes proves en aquest judici que l'inculpaven, no? Més enllà que el judici fora, que el delicte fora un delicte greu o un delicte lleu, no? Però més enllà d'això jo trobo que les proves eren evidents, no? I bé, és innocent, hem de considerar-lo innocent, encara que hi ha un recurs al Tribunal Suprem i ja veurem què passa, però la llàstima va ser que jo crec que era un bon moment també per a sancionar tota una etapa de govern de grandiloqüència, de megalomania, d'excés, que ara ens ha dut a ser la ruïna, pràcticament la Grècia, no?, de l'est d'Europa, de l'oest d'Europa. Jo crec que ara tenim com a mínim un president que té sentit comú, a lo millor perquè no té una altra possibilitat que tindre sentit comú, tampoc hem vist a Fabra governar en l'any 2003 i 2006, no sabem com hauria actuat, no? Però com a mínim tenim una persona al capdavant de la Generalitat que sembla assenyada, que és molt per a d'on venim, perquè venim d'alguns presidents realment prou lamentables. Ara bé, jo crec que pagarà
els defectes i les errades dels presidents anteriors i en especial de Francisco Camps, no? Ja, insistís que no sé què hauria fet Fabra si haguera trobat en la situació del 2003, en una època de creixement econòmic molt forta, de desenvolupament urbanístic sense aturador. Vull dir, no ho sé, no sé si hauria actuat de manera diferent o també s'haguera embarcat en la història de la Fórmula 1, de la Copa Amèrica, haguera deixat que Bancaixa i la CAM acabaren com ha acabat. No tinc ni idea, però crec que malgrat tot pagarà els defectes que ha heretat, no? I trobo que hi haurà majoria d'esquerres, trobo que sí, trobo que ara sí que es veu una corrent de fons, es veu un canvi, no? Es veu gent que sempre havia votat al PP o que tradicionalment votava al PP, que se senta, no sé si enganyada, no? Ni estafada, però desencisada, no? I ser així, no? Hi ha un desencís important, no? Queda molt, queda moltíssim, i el PP és una màquina. El PP té 1.120.000 habitants, 120.000 militants, i és una màquina. Vull dir, la resta de partits progressistes no arriben a 30.000. Vull dir, els partits progressistes no arriben a 30.000, el PP en té 120.000, o això diuen. Però vaja, és una màquina molt penetrada en tota la societat, encara que ara molts se quedaran sense feina, però és una màquina que si s'activa i es posa a treballar unida per guanyar les eleccions, les guanyaran en vot segur, i podria ser que amb UPyD, amb l'abstenció activa d'UPyD, pogueren governar. Vull dir, no està tot fet, no està tot fet.